que l'has activat, me sembla que està parada. No, no. Doncs l'activem de nou, no passa res. Vale. Això, com que són qüestions preliminars de normativa, no entrem en el moll de l'os, no passa res. Sí, l'actives tu? Ja està activada i l'hem fet des Perfecte. d'aquí. Perfecte. Gràcies. Bueno, doncs com us deia, reprendem una miqueta el tema. Marc normatiu, Constitució espanyola, Estatut dels Treballadors, Estatut bàsic de l'empleat públic. Llavors passaríem dintre dels articles, doncs articles de l'EBEP, el 10, el 55 i el 70 de l'EBEP, que existeix l'obligació per part de l'administració de convocar els corresponents processos selectius que s'hauran de desenvolupar en el termini improrrogable de 3 anys. Aquest termini i aquest article és bàsic per entendre tota la qüestió. L'oferta pública s'ha d'aprovar anualment pels òrgans de govern. També s'ha fet pública o s'ha modificat l'EBEP en el sentit d'incloure una disposició addicional 17a a l'EBEP que el que marca és un criteri o una responsabilitat per part dels òrgans de selecció que no compleixin amb les seves obligacions. Us la llegiré perquè és la novetat. Les administracions públiques són responsables de complir les previsions que conté aquesta norma. Especialment han de vetllar per evitar qualsevol tipus d'irregularitat en la contractació laboral temporal i els nomenaments del personal funcionari interí. Així mateix, les administracions públiques han de promoure en els seus àmbits respectius el desenvolupament de criteris d'actuació que permetin assegurar el compliment d'aquesta disposició, així com una actuació coordinada dels diferents òrgans en competència en matèria personal. Les actuacions irregulars en aquesta matèria donen lloc a l'exigència de les responsabilitats que siguin procedents de conformitat amb la normativa vigent en cada una de les administracions públiques. Què vol dir? S'inclou un article, una disposició addicional en la qual es permet legislar sobre responsabilitat dels òrgans de contractació dels òrgans que incorrin en frau o que incorrin en abús de temporalitat o que incorrin amb contractacions fraudulentes. Però quin problema hi ha amb aquesta disposició addicional o què ha entès la justícia europea per aquesta disposició addicional? Que no queda concretada aquesta responsabilitat, que aquest article es pot diluir si no es desenvolupa, que no és un article que permeti realment, en definitiva, sancionar a un òrgan o, de fet, es queda tan diluïda la redacció que realment no s'entén gaire. Llavors, passem a les qüestions prejudicials que el Tribunal Estatal va elevar, les qüestions prejudicials que es van elevar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Bàsicament són dos. La principal, la que diu es: se opone a la cláusula 5 del acuerdo marco la doctrina jurisprudencial que, defendiendo los principios de igualdad, mérito, capacidad y no discriminación en la libre circulación de trabajadores, niega, aquí está el kit de la cuestión, el reconocimiento de la condición de trabajadores fijos del sector público a los trabajadores indefinidos no fijos? Què vol dir? Fins ara, la jurisprudència, la solució que havia trobat és: escolta, tu ets un interí que porta aquí molts anys, doncs jo et considero com a treballador indefinit no fix de plantilla. Què vol dir això, no fix de plantilla? O què és el que la jurisprudència havia decretat? Escolta, tu ocuparàs, és com un interinatge per vacant. Tu ocuparàs aquell lloc de treball fins que aquest lloc es proveeixi reglamentàriament. I, per tant, no deixa de ser una mena d'interinatge per vacant a l'àmbit laboral, correcte? És una figura que es va inventar la jurisprudència per donar sortida a aquests interins que havien concatenat molts contractes en frau. I, per tant, moltes persones que estaven en aquesta situació van decidir tirar-ho via jutjat social i demanar aquesta consideració. Jo vull que se'n consideri indefinit
no fix de plantilla. I els tribunals, a nivell estatal, van arribar a aquesta conclusió. Escolta, considerem aquesta gent no fixa de plantilla i, per tant, el dret que tindran és que no saltaran d'aquell lloc de treball fins que es proveeixi reglamentàriament. Què passa amb això? Clar, no és cap solució per a aquest personal, perquè pot passar que el dia de demà, quan aquestes places es proveeixin reglamentàriament, aquest senyor o aquesta senyora salti d'aquest lloc de treball, perquè algú el superi en aquesta convocatòria futura. Per tant, des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea deien, vale, està molt bé, aquesta figura a nivell estatal indefinit no fix de plantilla, però no dona solució a aquest personal interí de llarga durada o que ha incorregut en frau o abús de temporalitat. I, per tant, no és una mesura suficient per compensar aquest frau o aquest dany que has provocat en aquesta persona treballadora. I de manera subsidiària es va la qüestió prejudicial, ja hem dit que era si s'han de considerar indefinidos fijos o no fijos, o indefinidos directamente, y de manera subsidiaria la pregunta era el reconocimiento de ser afirmativa la respuesta a la anterior pregunta, el reconocimiento de una indemnización disuasoria al trabajador indefinido no fijo en el momento de la extinción de su relación laboral puede considerarse como una medida adecuada y, en su caso, sancionar los abusos derivados de la utilización sucesivas de contratos temporales? O sigui, primer pregunten, aviam, és suficient la figura o existeix la possibilitat o va en contra de l'acord marc el fet de que es consideri a una persona com a indefinida no fixa o indefinida fixa, i després, subsidiàriament, se li hauria de donar una indemnització. Aquest tipus d'indemnització hauria d'estar taxada? Com configurem aquesta indemnització? D'acord? Això són les preguntes que es plantegen des del Tribunal Suprem cap al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Per què? Què diu l'article 5 de l'acord marc? L'article 5 de l'acord marc preveu una protecció per a les persones treballadores eventuals, que no són temporals, perdó, per a les treballadores temporals, que des del seu parer, el parer del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, la legislació espanyola estatal no està donant resposta. No està protegint aquest personal d'una manera adequada, en tant que les mesures previstes per compensar aquesta situació no són suficients. Llavors, se li va donar un tractament prioritari a aquestes qüestions prejudicials degut a la importància de l'assumpte, degut a la quantitat de persones afectades i, per tant, el Tribunal de Justícia, en una primera instància, com hem dit, va fer un informe per part de l'advocat general i ara ha dictat una sentència. Una sentència que remet als tribunals estatals perquè actuïn, legislis d'una manera suficient i correcta. I veurem més endavant de la sessió, us explicaré, que això va enllaçat amb la sentència del Tribunal Suprem que s'ha dictat ara l'11 de maig de 2026. Però bé, continuem amb la justícia europea i anem a explicar una miqueta què és el que han considerat. La jurisprudència la jurisprudència europea entén que la qualificació com a indefinida no fixa d'una relació no constitueix una mesura suficient que permeti sancionar aquesta utilització abusiva. Tampoc el fet de... També es preveu, ja sabeu, la llei 20/21 es preveu un règim d'indemnitzacions. Indemnitzacions per a aquest personal que ha saltat degut a la no superació o que degut a que
els processos d'estabilització no ha assolit el seu lloc de treball de manera definitiva, però es preveu una indemnització, que ja sabeu que és de 20 dies per any treballat, amb un tope de 12 mensualitats, que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea considera també del tot insuficient. O sigui, sí que és un pas, és una regulació que considera que està allà, però que considera que és del tot insuficient, ja que això no permet a la persona treballadora o no permet, d'alguna manera, compensar tots aquests anys que ha estat en frau d'una manera deguda. I, per tant, aquesta indemnització prevista a la llei 20/21 la considera que és del tot insuficient i, per tant, no permet reparar el dany provocat en aquesta persona treballadora. També també es parla del fet de convocar processos selectius d'estabilització, tampoc és una mesura reparadora del dany que s'ha provocat en certes persones que han vist que podien haver vist truncades les seves expectatives de treball. Què vol dir? Tu tens a una persona concatenant diferents contractes d'interinatge i la tens d'alguna manera lligada, sabent que el dia de demà no tindrà cap indemnització, sabent que pot saltar arrel d'una convocatòria i, per tant, això genera un dany en aquestes persones que veuen truncades o veuen d'alguna manera perjudicades, podrien veure perjudicades les seves carreres professionals. D'altra banda, si ens anem, també recull la jurisprudència que a l'àmbit laboral, la indemnització de 20 dies, sense límit, per cert, de 12 mensualitats, la indemnització de 20 dies està prevista pels acomiadaments objectius. Acomiadament objectiu que no té res a veure amb una mesura que permeti sancionar l'Estat per aquest abús. Un acomiadament objectiu a l'àmbit laboral és per causes, per exemple, un canvi de condicions de treball, etc. Llavors sí que o una baixada d'ingressos de l'empresari que no permet atendre la persona treballadora. Però en aquest cas, què diu la jurisprudència de la Unió Europea? Escolta, això no és suficient per compensar aquest dany. Llavors, també és molt important el que diu que l'eficàcia d'aquest acord marc, del punt 5 de l'acord marc, depèn, o aquesta eficàcia es remet als tribunals o al legislador espanyol perquè desplegui, legisli en aquest sentit perquè les mesures sancionadores siguin suficients com per atendre aquest decalaix que han comès al llarg dels anys amb el personal interí. Llavors, l'acord marc, en definitiva, el que diu la sentència és que el propi acord marc no preveu sancions específiques, sinó que remet als estats perquè despleguin normativament aquestes sancions. I han de ser lo suficientment efectives i dissuasòries com per garantir la plena eficàcia de les normes adoptades. Què vol dir? Tu, estat, has d'aprendre, has de legislar perquè les teves administracions no cometin abús de temporalitat o frau en la contractació d'una manera suficient que es permeti complir amb l'acord marc. Que el que fa l'acord marc, bàsicament, és protegir el personal, a les persones treballadores de temporals. Llavors, també l'acord marc el que es diu que correspondrà a l'òrgan jurisdiccional remitent en quina mesura els requisits d'aplicació i l'aplicació efectiva de les disposicions nacionals són constitutives de mesures adequades per pal·liar aquest problema. O sigui, remet al Tribunal Estatal. Llavors, parla també o fa esment de la transformació de successius contractes de durada determinada en una relació laboral indefinida no fixa. Què vol dir? Un dels punts que tracta la sentència és vosaltres, estat espanyol, tribunals de l'estat espanyol, heu estat
heu creat la figura de l'indefinit no fix de plantilla, com hem dit, per donar sortida a aquestes demandes del personal que demanen aquesta consideració. Escolta, jo estic aquí, estic prestant serveis amb 6 contractes consecutius, temporals, i a mi el meu contracte o el meu nomenament diu que jo aquí sóc interí, que no tinc cap mena de reconeixement. En canvi, sí que és cert que a nivell estatal doncs, la fórmula, com us he dit abans, que s'ha trobat de manera provisional és, mira, aquest serà indefinit no fix de plantilla. Llavors, què garanteix això? Què garanteix això? Doncs poca cosa. El que garanteix és que tu ocuparàs aquell lloc de treball, com hem dit abans, com si fos un interinatge per vacant. Estaràs ocupant aquell lloc fins que es proveixi reglamentàriament. Però, què diu el tribunal? Això tampoc constitueix una mesura adequada per combatre aquests abusos per part de les administracions i, per tant, s'ha de buscar una solució diferent. Llavors, no t'explica quina és la solució perquè ells diuen jo, Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no tinc competència per legislar, però sí t'estic dient, t'estic tirant de les orelles, l'estat espanyol, que has fet curt. Què vol dir? Que les mesures adoptades són insuficients. Com a mesures, quines hem trobat? Per fer un resum, us ho recordo. Una, la jurisprudència o les sentències de tribunals estatals, la figura indefinit no fixa. 2, processos de civilització. 3, llei 20/21, on s'estableix el règim d'indemnitzacions pels que no superin. Vale? I 4, o sigui, aquests són els 4 punts fonamentals d'aquesta sentència. 4 és un règim de responsabilitat per qui la liï. Què vol dir? Qui incompleixi amb les seves obligacions, o sigui, cometi algun frau, i us passi en l'àmbit de la contractació temporal, doncs estarà incorrent i podrà ser sancionat. Què passa amb aquest últim punt? Doncs que no s'ha desplegat, que a efectes pràctics vés a buscar tu el cap de servei o el cap de turc que pagarà per aquest abús. Vull dir, com que no s'ha desplegat, no es concreta, aquesta sentència diu, vale, sí que està regulat, però vostè l'hauria de concretar més. Volem que apunti i que li doni el cap a algú. Vull dir, que algú assumeixi aquesta responsabilitat realment, que no quedi diluïda en una responsabilitat de tota aquella administració, perquè llavors no té cap sentit. Què vol dir? Necessitem una figura que assumeixi aquesta responsabilitat. Llavors, què ens diu aquesta sentència? Bàsicament sobre el pagament d'indemnitzacions. Vull dir, l'altre punt que hem dit, escolta, aquesta indemnització tenim que a l'àmbit laboral de l'empresa privada la indemnització de 20 dies està prevista, 20 dies per any sense límit, està prevista pels acomiadaments subjectius. Jo, empresa, faig un canvi substancial o una modificació substancial de les condicions i et voto en 20 dies. O el propi treballador podria accedir a aquesta indemnització de 20 dies. Però, clar, això és un altre supòsit. De fet, a l'àmbit laboral parlem de 33 dies. 33 dies per any. Llavors, es parla d'una manera genèrica o es pregunta aviam si aquests 33 dies podrien constituir una mesura adequada. Però tampoc la justícia europea ho considera suficient. Ja que d'una banda tu tens el cessament, d'una banda tens el cessament pel qual hauries de percebre aquests 33 dies o la quantitat que es consideri, però d'altra banda has patit un perjudici. Què vol dir? Has estat víctima d'un ús abusiu de contractes i, per tant, hauria de recaure en tu una doble, això és el que diu la justícia europea, una doble indemnització. D'una banda, escolta, tu m'has votat, m'has cessat o he saltat com a conseqüència d'un procés i d'altra banda m'has provocat un dany, que és tot aquest abús que has provocat a mi com a persona treballadora i, per tant, tu m'has de compensar d'alguna manera. I, per tant, el que diu la justícia europea és, diu, escolta, no és suficient el que tu tens regulat per compensar aquest dany, d'acord? I, per tant, has de legislar
i has d'adoptar mesures suficients que permetin subsanar aquest dany, que permetin donar una resposta a aquest personal, a aquestes persones treballadores que han incorregut en frau, que han incorregut en abús de temporalitat, que han estat 20 anys prestant serveis sense saber quin era el seu destí i que, per tant, han vist, d'alguna manera, s'han vist perjudicats o podien haver estat perjudicats un cop han estat cessats. Sense, que és boníssim, perquè, escolta, arribes, fins ara, arribava una relació de personal per vacant, arribava al procés selectiu, tu et presentaves, tu no guanyaves la plaça i tu saltaves sense res. I per tant, d'alguna manera, això sembla, fins i tot comparat amb el dret laboral de les empreses privades, sembla que no és adequada la solució que han estat donant fins ara. I és clarament, és totalment insuficient. Tant la indemnització proposada a la llei 20/21 dels 20 dies, com les solucions donades fins ara, que no permetien fins i tot cap tipus d'indemnització. Per tant, el que diu la justícia europea és que aquestes indemnitzacions, que no resulta que aquestes indemnitzacions permetin eliminar en totes les situacions la utilització abusiva de successius contractes de durada determinada. I, per tant, aquestes indemnitzacions, el que diu la justícia europea, no permeten sancionar degudament aquesta utilització abusiva ni eliminar les conseqüències de l'incompliment. Llavors, ja hem dit que del règim de responsabilitat de les administracions públiques, que era un dels quarts pilars, el quart pilar que us he comentat, que configura aquest règim de protecció per personal temporal, com que s'ha redactat, al meu parer, d'una manera que ha quedat molt diluït. Què vol dir? Tu, administració, és responsable, però qui? Qui és responsable? A qui assenyalem? Quines mesures de sanció li aplicarem a aquesta persona? Vull dir, això ha quedat tan mal redactat o tan mal concretat que la justícia europea diu, vale, està molt bé que incloguis l'exigència de responsabilitats que procedeixin de conformitat amb normativa vigent, però o ho desplegues, o ho concretes, o ho expliques bé, o entres a fons amb això, perquè si no, aquest règim de responsabilitats és inaplicable. Què vol dir? Tu pots publicar-ho per fer-ho bonic, però tu no pots aplicar a cert personal que ha incorregut o que ha abusat d'aquesta contractació, no li pots aplicar una sanció concreta. I, per tant, com que aquest règim de sanció no està concretat, és com si no l'haguessis posat. És com si no té cap efecte. I, per tant, tu has de fer que això tingui efectes perquè el titular, secretari general, cap de servei o qui sigui titular de la responsabilitat de contractació amb una administració, ha de ser responsable del que fa. I, per tant, hauria d'existir un règim sancionador per sancionar aquestes conductes. D'acord? Llavors, què diu finalment la sentència? Diu que correspondrà a l'òrgan jurisdiccional remitent, és a dir, al Tribunal Suprem, comprovar si el dret espanyol es basa en disposicions nacionals precises, previsibles i aplicables a la pràctica. Què vol dir? Què ens està dient? Escolta, si tu, per molt que publiquis aquest règim sancionador, ha de ser precís, previsible i aplicable en la pràctica. Tu no pots publicar un règim sancionador que a efectes pràctics no puguis aplicar perquè a mi d'alguna manera no constitueix una mesura adequada que permeti mantenir el respecte a la clàusula 5 de l'acord marc del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I, per tant, diu, aquesta sentència parla de que té un caràcter ambigu, abstracte i imprevisible. Imagineu-vos, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea està dient que aquest règim sancionador és ambigu, abstracte i imprevisible. I, per tant, això d'alguna manera, o ho desplegues, o ho concretes, o fixes una persona responsable o no serveix per res. Llavors també fa esment dels processos selectius, ja us hem dit, els processos d'estabilització. I
i el que acaba dient és que és una mesura que ha ajudat efectivament a estabilitzar, que tot i que aquests processos eren de caràcter obert a qualsevol candidat, sí que és cert que es primava l'antiguitat i certs aspectes per afavorir l'estabilitat amb la feina. Però també deia, clar, però això no és una mesura totalment reparadora, aquest procés d'estabilització, ja que probablement hi hagi persones que hagin quedat fora o persones que hagin quedat superades per altres candidats. Per tant, no entenc que això no permet sancionar degudament a les administracions per la utilització abusiva de successius contractes de durada determinada. Llavors, pot passar que en mil situacions, ja ho sabeu, que mireu què ha passat, que molts candidats no tenien fins i tot requisits, el català, per exemple, el nivell català que corresponia, o algun candidat que ni tan sols ha participat. Clar, tu, administració, has incorregut en un frau, has incorregut en abús de temporalitat, però hi ha molts candidats que han quedat fora sense cap mena d'indemnització per motius aliens. I això fa que sigui que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ho consideri com una mesura, però que no és l'adequada, no és suficient, no és la que toca per compensar aquestes situacions. D'acord? Encara que l'elaboració d'aquesta experiència i d'aquest temps de serveis prestats hagi jugat a favor d'aquests candidats que s'han presentat a aquests processos selectius on certament molts d'aquests candidats han assolit el seu lloc de treball de manera fixa, aquesta no és una mesura suficient, què vol dir? Pels que han quedat fora, i no només per això, sinó no és una mesura suficient per sancionar una altra cosa. Hi ha dos aspectes aquí. Dos aspectes a sancionar. Una, el que queda fora, que salta, i per tant, ja us he dit, un dels aspectes, i l'altre és el neguit que has provocat, el dany que has provocat en aquest personal, en aquestes persones treballadores, pel fet d'haver-lo tingut penjant d'un fil. Què vol dir? Tu has tingut aquest personal interí penjant d'un fil, que vol dir que l'àmbit, per exemple, privat, no hagués estat, perquè haguessin estat considerats des del tercer any indefinits. I, per tant, aquesta discriminació pel que fa aquest personal interí que has tingut en relació a aquest personal interí, l'has de compensar d'alguna manera. Per tant, encara, tot i que tu hagis assolit el que diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, tot i haver assolit aquest lloc de treball amb un procés d'estabilització, tu, administració, encara no has compensat el dany que has generat amb aquest personal, perquè hi ha un doble dany. Un és que jo salti, l'altre és tot el temps que tu m'has tingut penjant d'un filet. Per tant, tu m'has de compensar doblement, sí? Doblement. Doblement pel cas que salti, i d'una manera únicament pel cas de que no saltis, perquè tu m'has tingut allà d'alguna manera amb vinculacions temporals de les quals jo no sabia què esperar en un futur. I, per tant, això m'ha provocat a mi un trencament de les meves expectatives laborals que no havia de patir. Vale? En règim es podia vehicular via règim de responsabilitat patrimonial, ja que l'administració, quan fa un dany, ha de respondre via règim de responsabilitat patrimonial. Llavors, de totes les consideracions, resulta que la clàusula 5 de l'acord marc ha d'interpretar-se en el sentit que, d'una banda, suposa a una normativa nacional la transformació d'aquests contractes en una relació laboral indefinida no fixa, ja que aquesta mesura que suposa mantenir una relació laboral de naturalesa temporal i, per tant, la situació de precarietat del treballador afectat no permet sancionar degudament tal utilització abusiva. Per tant, declara això, la sentència, que transformar aquests contractes en indefinit no fix no dona cap solució, ni permet sancionar degudament la utilització abusiva d'aquests contractes, ni eliminar
les conseqüències de l'incompliment del dret de la Unió Europea, que és la clàusula 5 de l'acord marc. I d'altra banda, diu aquesta sentència que no constitueixen mesures adequades per prevenir i sancionar aquests abusos un conjunt de mesures que consisteixen, primer, en el pagament d'indemnitzacions taxades, ja ho hem dit, la taxada de 20 dies amb un límit de 12 mensualitats, això no permet sancionar aquests abusos, i segon, en un règim de responsabilitat de les administracions que és de caràcter ambigu, abstracte, que no s'ha concretat. I, per tant, escolta, el que m'estàs donant tu, l'estat espanyol, és insuficient i no s'ajusta a l'acord marc, l'acord marc de normativa europea. I, per tant, estàs, d'alguna manera, el que t'estic dient jo, justícia europea, és que estàs incomplint aquest acord marc. I, per tant, has de legislar d'una manera adequada aquestes conseqüències. Totes aquestes conseqüències que ja les hem concretat diverses vegades. Llavors, ja sé que és un rotllo, però continuaré, si us sembla bé, amb la sentència que s'ha publicat en data 11 de maig del 2026 pel Tribunal Suprem, la Sala del Social, on casa, què vol dir? Que hi ha sentències que tenen consideracions diferents i un recurs de cassació per unificació de doctrina. El que demana el Tribunal Suprem és, Tribunal Suprem, posa'm uns paràmetres, defineix exactament cap on hem d'anar. Tots els jutjats, com hem de sentenciar. Parlem de la sentència, ja us ho dic, la sentència 475/2026, dictada l'11 de maig de 2026. És una sentència que és llargueta, sí, però recomano que llegiu, sí? Que li feu una ullada, perquè repassa, com totes les sentències, es tracta d'una situació de personal laboral de Madrid, amb contractacions, amb 6 contractes temporals, i demana que se la consideri aquesta persona com a indefinida fixa. No fixa, Aquesta és la diferència, indefinida fixa. Ja els tribunals venen considerant no fixos, escolta, tu et declaro no fixo i conforma't amb això, però aquesta sentència el que d'alguna manera resol és aquesta petició, no, jo és que vull ser fixa. És una contractació laboral d'una administració que sabeu que les administracions nomenen funcionaris i tenen la possibilitat d'actuar com una empresa privada i, per tant, fa una contractació dintre de l'àmbit laboral. I, per tant, estan sotmesos a convenis i a normativa laboral. I Llavors, aquí... el que estàs plantejant, perdona, Víctor, no serà aplicable aquesta sentència als interins, funcionaris interins, només és per personal laboral. No estic dient això, perquè, mira, si us fixeu, això és el que diu molta gent, que diu molta gent, no, és que això és una sentència a l'àmbit laboral, tal, però, clar, parlem del Tribunal Suprem. Sí que és cert que s'ha dictat amb un supòsit que pertany a l'àmbit laboral. Però, com qualsevol sentència, fa referència a normativa, a l'EBEP, a l'Estatut. O sigui, aquí ho fica tot al punt 5 de l'acord marc. Sí? O sigui, fa referència a normativa que protegeix a qualsevol treballador temporal. L'acord marc no diferencia entre personal laboral i personal interí. Sí o no? I, per tant, clar, podeu pensar, clar, és que això a personal interí, funcionari interí, pues no és d'aplicació. Bueno, jo dic una altra cosa. Què vol dir? No estic afirmant que sigui d'aplicació. El que estic dient és que podem fer servir aquesta sentència com a referència també pel personal interí. No és de directa aplicació perquè no tracta d'un assumpte d'una persona treballadora interina, sinó d'una persona treballadora laboral d'una administració, però sí que la podem utilitzar en el que ens convingui. Per què? Perquè, com us he dit, la normativa bàsica que regula el personal tant laboral com interí, parlem de l'EBEP, estatut, convenis, etc., acord marc, per tant, tota aquesta normativa que protegeix el personal temporal, tant interí
com laboral. I, per tant, escolta, em pregunteu, és de directa aplicació a personal interí? Jo penso que no. Ara, la podem utilitzar per fer valer els drets de personal interí? Jo penso que sí, que sí. D'acord? Llavors, aquesta norma pues, recull molt bé el que ha vingut dient el Tribunal de Justícia, el que ha vingut recollint el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Vull dir, fa esment de l'EBEP, i no només això, sinó que va fixant els terminis. Què vol dir? Va fixar els terminis pels quals és molt interessant perquè parla del moment en què es produeix un trencament de vincle. Ja sabeu que les administracions ara estan buscant el trencament de vincle, en el sentit de que si tu, personal laboral o interí laboral, en aquest cas, tu estàs, òbviament, un any fora de la casa, doncs aquí es produeix, òbviament, un trencament de vincle. Per tant, és com si féssim un reset, sí?, de la relació. Sí? Però el que recull molt bé són totes aquestes consideracions i, per tant, Maca, aquest número. penso que és superútil fer-li una llegideta i parla... O 630, sigui, ho toca 826. absolutament tot. Ho toca absolutament 15. tot. I, per tant, mira, us recolliré també les parts més importants d'aquesta sentència, que bàsicament fa referència al cas Obadal, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que reiteren, aquesta sentència reitera els criteris establerts en la citada sentència. ¿Qué digo? Así en definitiva, digo, compensación íntegra del perjuicio y principio de proporcionalidad. No cabe una indemnización meramente simbòlica. Pues està dient que el que s'ha fet a nivell estatal amb la llei 20/21 és una indemnització merament simbòlica. Vull dir, no estàs d'alguna manera, no estàs reparant el dany provocat d'una manera adequada a les persones treballadores amb vincles temporals. Y digo, no debe sobrepasar la compensación íntegra del perjuicio sufrido por tal trabajador. Y se debe tener en cuenta la naturaleza de las funciones desempeñadas por el trabajador, el número y la duración acumulada de los contratos en cuestión. Y debe sancionar los incumplimientos comprobados. Llavors, aquí què ens està dient? Pues que, certament, no qualsevol relació laboral temporal incorre en abús de temporalitat, vull dir, s'ha d'analitzar cada cas. No podem entendre que totes les relacions d'interinatge o laborals estan fetes en abús de temporalitat. Hi ha relacions que són correctes i cada administració de vegades també ho fa bé. I, per tant, hem d'entendre que no tot és frau. També, ¿qué diu el TSUE? Que niega la virtualidad de las indemnizaciones con límites máximos. Com hem dit, el fet de posar un topall, un doble topall de 20 dies amb un màxim de 12 mensualitats, doncs això no és una mesura adequada que permeti la íntegra reparació del dany. I aquí parla, i és molt important, de dos tipus d'indemnització. Ja us he explicat abans. No és només una. Parla de los daños materiales, dels danys materials i dels danys morals. Sí? Toca dany morals. Dany moral és el que hem explicat abans. Escolta, tu, empresa, tu actues com una empresa privada, tu ets una administració que actues com una empresa privada, però a mi m'has tingut 8 anys, o 10 anys, o 12 anys, amb unes vinculacions que jo no sé què podia esperar, si havia o no de continuar, i per tant, a mi m'has provocat un dany moral que és difícil de quantificar. Vull dir, sí que és cert que bueno, aquesta sentència és molt resolutiva perquè et deriva a la LISOS. Algú sap el que és la LISOS? No. Bueno,
és la llei d'infraccions i sancions de l'ordenamiento social, LISOS, Ley de infracciones y sanciones de ordenamiento social, LISOS. La LISOS, que regula, és un règim de sancions i infraccions, o sigui, contempla les infraccions dels empresaris i les sancions a aplicar pels seus incompliments greus o molt greus, i és com un règim sancionador pels empresaris. Doncs et deriva a la LISOS pels danys morals. Què vol dir? D'una banda tenim els danys materials, que explica que la quantificació d'indemnització hauria de tenir en compte, entre altres circumstàncies, els avantatges econòmics que l'interessat hagués pogut reclamar de no haver existit aquest abús. Si el treballador, la persona treballadora que ha patit aquest abús en la temporalitat ha percebut una retribució inferior a la que hagués cobrat, doncs s'haurà d'indemnitzar per aquest dany material. D'acord? I el dany moral és el que hem explicat abans. Escolta, tu has mantingut aquesta persona treballadora i, per tant, hauries de reparar-li moralment també aquest dany. I la LISOS regula, si us mireu, el règim regula un tipus d'indemnitzacions que no és per tirar coets, vull dir, tot s'ha de dir, que va, aquí ho deia, aviam, que va, em sembla que ha d'arribar fins als, en funció del tipus de comportament o d'infracció, doncs aquí, en el seu grau mínim de 1.000 a 2.000 euros, el seu grau mig de 2.000 a 5.000 euros i el seu grau màxim de 5.000 a 10.000. Les indemnitzacions contemplades a la LISOS, que el Tribunal Suprem estima que podria ser una mesura coercitiva perquè les administracions deixessin d'incórrer en abús de temporalitat. Per tant, el propi Tribunal Suprem ja t'està orientant en dir, escolta, d'una banda hauries de reclamar per propi cessament, d'altra banda pel dany moral. I, per tant, tens la LISOS per mirar aviam on podem encabir aquest comportament, com podem ressarcir aquest comportament i, per tant, indemnitzar aquesta persona treballadora. Llavors, també parla de les accions declaratives de fixesa i de l'acomiadament. Clar, hem parlat inicialment, us he parlat de la Constitució, de l'EBEP, dels articles que preveuen el règim d'accés a la funció pública. Vull dir, tenim uns límits. Les administracions no poden col·locar a qui li sembli, vull dir, i realment qualsevol ciutadà hauria de tenir accés en condicions d'igualtat a qualsevol lloc de funció pública, òbviament. Però per aquest motiu, clar, declarar directament fixa a una persona treballadora a l'ordenament jurídic espanyol entenen que no és possible. No és possible. Però sí que aquesta sentència del Tribunal Suprem preveu una situació que és que imaginem-nos que aquesta persona treballadora ha prestat serveis amb abús de temporalitat durant uns anys, queda fora d'un procés selectiu, sí? Queda fora, vull dir, no supera i, per tant, no queda fora, vull dir, perquè supera el procés selectiu, però no obté plaça. Què vol dir? Queda fora perquè algú ha obtingut més puntuació que aquesta persona i, per tant, queda fora superant el procés però sense plaça, i, per tant, aquesta administració la continua contractant, vull dir, continua prestant serveis en aquesta administració, i, per tant, obre aquesta escletxa al Tribunal Suprem a fer fix aquest personal que ha superat aquests processos selectius sense obtenció de plaça, però que ha superat el procés selectiu, ha aprovat, i que després l'administració ha incorregut en aquest abús de temporalitat. M'enteneu? Vull dir, hi ha tots aquests requisits. Per tant, el Tribunal Suprem diu, vale, sí,
la fixesa la podrien o la poden obtenir, en aquest cas, aquesta sentència declara la fixesa d'una persona treballadora laboral que reunia aquests requisits. Què vol dir? Que havia estat prestant serveis, que no va assolir, que va aprovar a concurs d'oposició al que es va presentar, que no va obtenir plaça perquè hi va haver 2 o 3 o els que fossin que van quedar per sobre, i que, per tant, el Tribunal Suprem ha considerat que en aquests casos sí, és l'única excepció, sí que considera que això no va en contra dels principis d'accés a la funció pública, de capacitat, mèrit i... m'enteneu? Perquè aquesta persona ja s'ha sotmès a un procés que ha aprovat. I a sobre l'administració ha estat tan incompetent que l'ha mantingut allà, en frau, en abús de temporalitat. I per tant, com que tu, persona treballadora, ja has superat el procés, jo, tribunal, ja no tinc arguments per deixar-te com a indefinida o fixa o per deixar-te fora o perquè et conformis amb una indemnització. Víctor, una pregunta sobre això. Un segon, Sí. acabo. Recordem que he parlat fa un moment de la doble indemnització. Doble, Doble un. Escolta, tu m'has tingut amb el cul a l'aire molts anys, i l'altre és hi ha un cessament, hi ha una desvinculació que efectua l'administració i, per tant, tu m'has d'indemnitzar. Per tant, aquesta persona, aquesta, té dret a assolir, com hem explicat, el seu lloc de treball de manera fixa en tant que ha superat el procés i l'han mantingut en frau a continuació, perquè ha superat i no ha obtingut plaça, i a sobre també tindria dret o té dret a la indemnització per que l'han tingut penjada d'un fil durant uns anys en frau, en abús de temporalitat, i per tant li han de reconèixer aquesta doble quantitat. Víctor, una coseta. Digui'ns. Per analogia podríem aplicar això que acabes d'explicar a l'aprovació de les opos que es van fer d'estabilització, que es van aprovar i es van quedar sense plaça? No, és, com dius tu, analogia. Ja, però vull Per dir... tant, normativa. Per tant, es tracta de posar-ho sobre la taula i de reclamar-ho i veure què passa. Es poden considerar opos també, no? D'alguna manera o altra? Sí. Perfectament, no? Sí. Val. Ara, no és que es declari aquí directament pel que fa al personal interí, pel que fa al personal funcionari interí. No es declara aquí directament. Aquí parla de personal laboral. Ara, el meu parer, si a mi em preguntes, i tant. O sigui, s'ha de reclamar això, també per personal interí. Perquè està en una situació pràcticament idèntica. Idèntica, sí o no? La situació és pràcticament idèntica. I, per tant, és extrapolable a aquest personal interí des de la meva vessant i s'ha de reclamar en aquest sentit. Llavors, jo crec que aquí ho diu, el tribunal diu, el abuso de la temporalidad de esa trabajadora que superó ese proceso de selección para la adquisición de la condición de trabajador fijo, aunque no tuvo plaza, supone que ha adquirido la condición de trabajadora fija. Al no haber reclamado ninguna indemnización, no es dable entrar a su examen. Però, bueno, aquesta persona treballadora, en aquest cas, en aquest procés, només reclamava la fixesa, no la indemnització. Sí? Però s'obre aquesta porta a que això no vol dir que aquesta mateixa treballadora reclami una indemnització més endavant, perquè l'ha tingut en una situació de frau. I, per tant, aquesta sentència sí que la declara fixa aquesta demanda per reunir aquests requisits, per reunir aquesta condició, per haver superat el procés sense obtenció de plaça i, per tant, confirma la sentència dictada per un jutjat social, a 41 de Madrid, de 14 d'octubre de 2022, que la declarava fixa. I això es condemna a l'administració al pagament de les costes judicials d'aquest procés. Per tant, és una sentència que us recomano, que fa una mica de recull totes les perspectives, fa una mica de seguiment de tota la normativa. Vull dir, la sentència del TJUE és molt interessant també perquè comença amb la normativa, llavors amb les posicions de les parts, i llavors interpreta l'acord marc i diu, escolta,
això que em demana el Tribunal Suprem, que em pregunta a mi, que em fa aquesta qüestió prejudicial, no s'ajusta al contingut de l'acord marc. I, per tant, hem de regular, tu, estat espanyol, has de regular aquestes situacions de frau, d'abús de temporalitat, d'una manera adequada, no com ara, que és insuficient. Li està dient que el que ha fet fins ara és del tot insuficient. I, per tant, arrel d'aquesta sentència, entra aquí al Suprem, on hi fica doctrina, parla d'aquesta sentència, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, fa referència a tota la normativa també i declara indefinida, fixa aquesta persona treballadora que va superar un procés selectiu i no va obtindre plaça. Llavors, em preguntareu, i què passa amb els que no hem superat el procés selectiu? Pues, hem parlat de la doble indemnització. Sí o no? Hem parlat de la doble indemnització. També es diu, però quan s'ha de reclamar? Quina quantitat? Clar, en teoria l'àmbit laboral són 33 dies. Aquí parlem, si em pregunteu a mi, per analogia, jo reclamaria 33 dies per any treballat i les sancions previstes a la LISOS, a la llei d'infraccions i sancions de l'ordre social, sí? Jo reclamaria aquest doble pagament, perquè realment la condició de fixesa ja el Suprem l'ha declarat com havia de ser, sí? Com ha de ser. Vull dir, ja ha declarat que tu has d'haver superat, en aquest cas, has d'haver superat el procés selectiu, encara que no obtinguis plaça. D'acord? I, bueno, això és el rotllo que us he fotut, que em sembla, al meu parer, que permet interposar, que permet accionar contra l'administració en molts supòsits, ja que, com hem dit, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha considerat insuficients totes les mesures, les 4 mesures aplicades per l'estat espanyol per compensar aquest desfase provocat per l'administració en fer contractació abusiva de molt personal interí, laboral i funcionari, i, per tant, obre la porta aquesta sentència a plantejar aquesta doble reclamació per personal interí que hagi incorregut en abús de temporalitat. També aquí és molt interessant perquè recull d'alguna manera quins són els tempos, més o menys, vull dir, no és que sí que es parla dels 3 mesos, ¿vale? Pues, per exemple, aquí aquesta sentencia parla de que estén separados por un periodo inferior a 3 meses. Pueden ser calificados como sucesivos en el sentido de dicha cláusula. Per tant, concreta, de fet, la jurisprudència espanyola ja es va parlant de 3 mesos. No és... Us preguntareu, però són 3 mesos... El tema del trencament de vincle, parlo, per considerar que no hi ha hagut trencament de vincle a la relació laboral. Però si tu em planteges si han de ser 3 mesos clavats o 3 mesos i un dia, jo et diria el sentit de la jurisprudència no és aquest. Si un jutge veu que hi ha 300 relacions laborals, 300 nomenaments, encara que un superi els 3 mesos, òbviament hi ha un abús de temporalitat. Vull dir, salta a la vista. El tema dels 3 mesos és quan imagineu-vos, és un supòsit, que hi ha només 3 relacions laborals, ¿vale? O sigui, poquetes, 3 nomenaments, 3 contractacions. Però, escolta, aquí sí que, i no són molt llargues, aquí sí que podem mirar-ho als 3 mesos, però sí que tu planteges en una sala, en un tribunal, jo què sé, 20 nomenaments, 25, m'és igual, els que vulgueu, òbviament, el jutge, quan vegi tot aquell llistat de nomenaments, encara que algun tingui un salt de més de 3 mesos, dirà, escolti, perdoni administració, però vostè s'ha passat 3 pobles, no 3 mesos, 3 pobles, i per tant ha incorregut a l'abús de temporalitat. Hi hagi o no un trencament de vincle de 3 mesos. M'entens? Ara, per això, que no és que sigui una regla exacta, com he dit, sinó que és un apunt que hem de tenir present per determinar la solució de continuïtat d'una relació laboral. D'acord? I en principi
jo penso que parla la terminologia usada a les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per considerar aquest abús, utilitza la de anormalment llarga i, d'altra banda, la de inusualmente larga. Què vol dir? Que no qualsevol relació laboral incorre en abús de temporalitat, sinó que ha de ser o anormalmente larga, parlo de relació laboral, no de res més, o inusualmente larga, ¿vale? I en principi aquesta és la terminologia que ha interpretat el Tribunal Suprem per determinar aquest abús de temporalitat. Però entenem que parla també dels 3 anys, de relacions que superin els 3 anys. Això ho parla a la pàgina 14, 13 i 14, i per tant és interessant. No, com hem dit, no és que siguin 3 anys clavats. Oi, no, és que jo porto 3 anys i un mes, perdona, però si tu tens o tu administració has fet les coses correctament i has fet, jo què sé, una substitució o has cobert una plaça doncs, per una malaltia o el teu nomenament és ajustat a dret, encara que tingui 3 anys i 3 mesos, lamentablement aquests no són susceptibles de ser reclamats, al meu parer, perquè no incorren en un abús de temporalitat. Si tu em planteges, clar, és que jo tinc 4 nomenaments, cada un de 3 anys i mig, jo et diria, hòstia, doncs això, encara que tinguin causes justificades, encara que tinguin causes que entren dintre de la normativa, probablement sí que puguin haver incorregut en abús de temporalitat. Perquè entrem dintre del concepte que a nivell del TJUE és unusually long, i que a nivell de castellà s'ha traduït a normalmente larga i inusualmente larga. Unusually long. Per tant, sí que podria ser constitutiu d'aquest abús de temporalitat. Llavors, i que va en contra del que hem dit de la clàusula 5, sí? de la norma de la Unió Europea. Sí que protegeix els treballadors temporals dels fraus de l'abús de temporalitat. Per tant, jo crec que si teniu alguna qüestió, que no crec, perquè m'he explicat molt bé, jo... No, si us sembla bé, ara obrem un petit torn de paraules, de 10 minuts, un quart, i si algú té alguna qüestió, algun dubte, que li pugui jo resoldre, perquè penseu que totes les casuístiques són diferents. Què vol dir? Potser hi ha persones que tenen una situació concreta i cada situació concreta s'ha d'analitzar. Jo sempre he dit igual, no podem posar tothom al mateix calaix perquè probablement hi hagi personal que hagi tingut vinculacions fetes, realitzades correctament i per tant no entrin dintre del que és aquest règim de reclamacions que avala el Tribunal de Justícia de la Unió Europea o que no puguin ser considerades que han incorregut amb unusually long, una relació inusualment llarga. Però bueno, jo, si us puc ajudar i puc respondre a les consultes, estaré encantat. Espero que hagueu entès una miqueta o que us hagi pogut traslladar una miqueta als principis tant del Tribunal de Justícia com el del Suprem i us demanaria, si esteu interessats, que féssiu una petita lectura, perquè no són molt llargues, la del Suprem sí, però no és especialment llarga i us recomanaria una petita lectura, perquè jo és una que he interpretat jo a la meva manera, però probablement tingui més interpretacions i no només la meva. D'acord? Gràcies. A veure, Víctor, que començo jo. Entenc que aquesta sentència és del personal laboral i aquí, entre comilles, no entrem els funcionaris interins, però ens podem agarrar aquí. Aleshores, me trobo amb gent, com va ser ahir, que al setembre se m'acaba els 3 anys, què faig amb mi? És a dir, el típic que fins ara, si no trobes oferta de treball, te'n vas al carrer. Però tota aquesta gent
que m'estàs parlant d'abús de temporalitat que no tenen contracte de 3 anys, no existeixen, i són, com dic jo, els antics interins de tota la vida, que no tenen data d'inici però no de final. Estem parlant d'aquesta sentència que tu dius, abús de temporalitat. Llavors poden demanar 2 indemnitzacions. ¿Vale? I depèn dels contractes, és dir, és un copia i pegat de lo que ha vingut fins ara. És dir, per lo que he llegit no hi ha res de nou. És dir, estem donant voltes a la mateixa roda. No, sí que hi ha novetats. El Suprem concreta ja. El que me concreta, perquè Arremet a des de... l'ISOs, arremet a aquest doble règim d'indemnització, que abans no estava clar, tu què podies reclamar. Ara ja tens una orientació de cap on t'has d'anar. Et parla de quan es podria considerar que hi ha abús de temporalitat. Vull dir, ja va concretant cosetes. Et posa una situació concreta d'unes treballadores de Madrid que han estat 7 anys. Però, 7 anys. però són personal laboral. És que laborals. Claro. Sí. És que no, fica laboral, no funcionaris, val? I després, quan fiques, i a l'última, aquest exemple de que una persona entén que és personal laboral aprovat sense plaça, vale? Sempre parlem personal laboral, en ningú lloc escolto funcionari. Els funcionaris, entre cometes, ja no lo estan fent quan el famós 15% addicional en una convocatòria d'oposició, o fora d'aquest 15% adicional, todos los que hemos aprobado sin plaza tendrían que tindre plaça? Aquesta és la pregunta, i plego que hi ha molta gent. No és si tindrien, és que no és si tindrien que tenir plaça, és que se'ls obre un camí, una porta, a poder-ho reclamar, m'entens? No sabem quina conclusió tindrà això. Vull dir, a l'àmbit laboral ha anat bé, a l'àmbit de personal funcionari no ho sabem. Però ja tenim una referència molt important on hi ha jurisprudència al Tribunal de Justícia de la Unió Europea que fa referència als 2 àmbits, no només a un, als 2, que permet reclamar aquesta consideració. M'entens? Ara, sempre i quan es reuneixin aquests requisits, que hagis obtingut plaça, que hagis superat un procés selectiu, que no hagis obtingut plaça perquè t'han passat per sobre i que a sobre t'hagin mantingut allà amb una relació amb abús de temporalitat. Per tant, són aquests 3 requisits. D'acord? Per tant, si a mi em preguntes, jo ho reclamaria. Com comencem a fer-ho, això, Víctor? Com comencem a reclamar? Això, mira, hi ha dos possibilitats, que és, es podria començar a reclamar ja, o es podria esperar que hi hagués un acte de l'administració, per exemple, als cessaments que està cursant l'administració. I per tant, el cessament és un acte administratiu que permet reclamar. Per tant, clar, si t'espera de cessament, tu tens aquest doble ventall de reclamació, sí o no? Si ho fas ja, doncs pots disparar només a per una indemnització, sí o no? Enteneu? Sí, perfectament. ¿Alguna qüestió més? Hola, Víctor, gracias por la explicación. Eso de María José. Hola, què tal? Hola. Vale, a ver, varias consultes. Bueno, aquesta que acaba de fer la companya era també de quan es podia començar, vale? Però jo m'he trobat que moltíssima gent el que li ha passat és que ja havia reclamat i tenir resolució desestimada. Però què ha reclamat? Aquí és on està aquí la qüestió. Com que no deu haver reclamat les dues coses... Jo, per exemple, he reclamat les dues coses. L'abús, ¿vale? Y la fijeza. I el cessament. No, el cesament no. La indemnització per daños. Les dues. I jo tinc una resolució del 23/7 del 2025 desestimada. Aquí... Con 1000 años, Ja t'he dit que ja porto 30.000 anys. Aquí ens trobem amb un problema, perquè és una resolució en via administrativa que és ferma, sí? És ferma. I per tant, només, al meu entendre, tens la possibilitat de que es legisli, que el legislador interpreti que aquestes situacions s'han d'indemnitzar o que aquestes situacions s'han d'esmenar i, per tant, que et compensi.
Però tu continues prestant serveis a l'administració. Sí, continuo y ahora, claro, es que como que tot Per això tant- triga tant, ara soy ja funcionària, però d'un altre cos inferior al que he aprovat, també, Bueno. saps? Per tant, com que continues a l'administració, es podria mirar, en casos similars al teu, de mirar d'enganxar-te a aquesta vinculació per tornar a reclamar. Però, bueno, l'administració perfectament pot dir que això ja ho ha resolt i que, per tant, les teves peticions han quedat resoltes, ja que no has continuat amb un procés, entenc, contenciós. Sí o no? Sí, però jo l'havia preguntat i m'havien dit que encara tenia jo un any per posar una reclamació patrimonial. Bueno, el termini per interposar una reclamació de responsabilitat patrimonial és d'un any, des de que es produeix l'any. Des de que es produeix l'any. Un any, correcte. No des de la resolució, des de la data de la resolució. Des de que es produeix l'any. Tu imagina't que et caus per una escala, t'estampes. O des de que es produeix l'any o des de que recuperes de les teves lesions físiques. Una de dos. Per Però, tant, clar, aquí el en aquest cas és del moment en què es produeix la resolució, l'acte administratiu. Vale. Un any. Molt bé, molt bé. Vale, pues nada, en principi, bueno, sí, ja està, gràcies. Res. Alguna consulta més? Hola. Bon dia. Com et dius? Víctor, també. Com jo? Com jo? Sí. Et vaig escriure un correu, si ja el veus ja contestaràs. Bàsicament, quins són els passos de la reclamació? Al departament nostre, a funció pública o una demanda amb un advocat? Perquè, bueno, els meus companys i jo som 100% al cas laboral temporal amb abús, que aprova l'oposició aquesta del 2021 sense plaça, perquè en treuen 3, i ens recontracten en 3 dies de diferència al mateix lloc. O sigui, seguiment a abús. Tu compleix els requisits. Sí. Per tant, la petició que has de fer és, primer, una petició en via administrativa, una mena de reclamació prèvia a la via laboral, reclamar, òbviament, un lloc i paral·lelament la indemnització. Per tant, tu sí que et compleix els requisits, probablement. Si l'administració ha incorregut en frau. Disculpa, el departament... D'aquí depèn. És vicepresidència. A presidència. Cada departament té un secretari general i els temes de personal es resolen, estan delegats en la secretaria general de cada departament. I, per tant, al teu departament. Vale. L'altra pregunta, això que dius de la indemnització, bueno, de moment reclamem la fixesa i la indemnització juntes o la fixesa? Jo aprofitaria, ja que interposes una reclamació, fixesa, indemnització per l'any moral. Vale. Quan ens van cessar, ens van donar compensació. Ho van dir així perquè s'ajuntava el sou, no era una indemnització. I clar, no sé si ara sí podem demanar la indemnització. Bueno, tu ja has percebut. Sí, percebut. Tu ja has percebut. Els 20 dies, entenc, o què has percebut? Bueno, ara no me'n recordo, però... Amb un màxim de 12. El que podries demanar és aquesta diferència. Vale. Perquè si portes més anys entre el que has percebut i el que hauries de percebre. I el que contempla el règim de sancions de la LISOS, de la llei d'infraccions i sancions de l'ordre social. Sí? Això és el que tu podries demanar. La diferència, no tot, òbviament. Vale. Gràcies. De res. Hola, bones. Jo soc Nicolás Espinós, treballo al Departament de Territori i també era fer una consulta a nivell personal. Jo treballava a Forestal Catalana com a personal laboral. Em van subrogar i vaig entrar com a enginyer al Departament d'Agricultura. Ara estic a Territori. Ocupant el mateix lloc? Sí, va ser una subrogació. La Generalitat va subrogar els tècnics i sí, ocupant el mateix lloc. De tècnic, sí. Com estava temporal a Forestal Catalana, vaig entrar al departament com a temporal, amb el que has comentat tu, el contracte posa fins que jo estic aquí, fins que la plaça sigui proveïda reglamentàriament. Em vaig presentar les oposicions d'enginyer laboral, d'enginyer forestal a aquestes extraordinàries, però clar, aquelles eren de funcionari i jo estic ocupant una plaça de laboral.
perquè de places d'enginyer laboral per oposicions no han sortit i no crec que surtin mai, perquè aquesta plaça meva la volen funcionalitzar. Llavors, clar, jo puc estar aquí en Eternum, porto ja 5 anys al departament i, clar, no entenc bé, bueno, no sé ben bé on encaixo la meva casuística, com s'encaixa, si com porto més de 3 anys i no han tret opos ja els puc denunciar, si puc intentar entrar al que comentaves tu, perquè he provat unes opos però que són de funcionari, no de laboral, però igualment potser se'n pot considerar, no sé. Que estaria bé a veure on podem anar a fer aquestes consultes tan concretes per analitzar bé en detall aquests casos. És un cas que òbviament, no és molt corrent, ¿vale? No, gens. S'escapa el que... Però vaja, tu no has deixat de tenir una relació laboral, no? T'has presentat a un lloc de funcionari i, per tant, escolta, no... En principi, jo penso que tens la porta oberta perfectament a reclamar. Vale, en aquest sentit, des del sindicat s'organitzarà com una demanda col·lectiva o la gent que puguem tenir aquestes casuístiques o cadascun d'anar... Això no és susceptible de ser demandat via col·lectiu, perquè són situacions individuals, diferents, i que s'ha de tractar de manera individualitzada, perquè seria impossible assumir-ho de manera col·lectiva. Vull dir, cada situació, t'ho imagina, tu deus portar uns tempos, altra persona uns altres tempos, i cadascú porta aquí, m'entens? Relacions laborals, jo m'he trobat de tot, que han saltat de funcionari laboral a funcionari, vull dir, hi ha moltes casuístiques i, per tant, són peticions individuals. Tu ara, actualment, què fas? On estàs? Quin lloc ocupes? Jo ocupo una plaça laboral com a enginyer. Però de personal laboral, de funcionari, de què? Interí? No, personal laboral. Continues a laboral, no? Sí, jo continuo, soc una cosa raríssima, enginyer laboral dins de l'administració, n'hi ha 2, m'han dit. Sí, és una cosa molt estranya. Doncs vés acumulant temps, perquè probablement això et permeti deixar palès que han incorregut en abús de temporalitat, entens? O sigui, no cal que interposis l'acció ja perquè continues en actiu, però sí que ho vagis preparant, sí? D'acord. Un parell més i em retiro. Sí. Hola, mira, jo soc conserge de l'institut, porto 4 anys i mig, em sembla. Escolta, com et dius? Julio, sou els que més cobreu de tota l'administració, ho sé. Els que tenen els sous més alts de tota l'administració. Hosti, no ho sabia. Pobres. Què m'expliques? Escolta, jo porto 4 anys i mig amb un nomenament. Sí. Llavors vaig aprovar les opos l'any passat. Molt bé. No vaig agafar plaça. I llavors, ara m'han dit que la meva plaça, en teoria, ha sortit al concurs de trasllats i l'agafa una noia, una funcionària. Llavors, una miqueta, saber una miqueta com... No sé, si complís o... Els tempos no t'acompanyen gaire, sincerament. Què vol dir? Que aquí acreditar un abús de temporalitat és complicat, perquè probablement la convocatòria que va publicar l'administració per ocupar la teva plaça es va fer dintre del termini correcte, entens? I, per tant, tu vas una mica coix. Hem de ser sincers. Sí. Vull dir que les teves possibilitats es redueixen bastant. Però per temps o per què? Sí, per temps sí que passo de... Tu passes els 3 anys, però l'obligació que tenia l'administració de convocar la plaça dintre dels 3 anys probablement sí que deu haver complert, entens? Però es pot estudiar, com qualsevol situació, i veure si existeix, si no, si hi ha hagut frau, si el teu... Mira el que diu la jurisprudència que he dit jo, unusually long, sí? Un usuari long. Si ets un usuari long, doncs podríem parlar-ne. En el teu cas, a mi em costa veure. Perfecte, gràcies. A tu. Algú més? L'última. Hola, Víctor. Mira, sóc el Jaume. Jo soc al Ter. Jaume, què més? Jaume Bravo. Estic de subaltern a presidència actualment. Jo porto ara actualment 19 anys de funcionari interí, vaig estar 17 anys,
però ara, a partir del 9 de gener del 2023, passo a ser, amb el tema de concurs de trasllats, passo a funcionari. Jo això, aquests 17 anys que he estat d'interí, podria reclamar alguna cosa o no? Tu has estat sempre personal funcionari interí, és això? Correcte, correcte. Doncs ho hem explicat. Tu sí que has estat penjant d'un fil. I per tant, tu t'han provocat un dany moral, sí o no? Que podria reclamar 17 anys, vaja. Clar, tu el que no pots reclamar és pel cessament perquè no el tindràs, entens? Però sí que el que contempla la LISOS, sí? La llei d'infraccions i sancions. Això sí, aquesta part entenc que se t'obre la porta a poder-ho reclamar, entens? Això podria fer-ho per mitjans de la meva... I comença el termini en el moment que passis a la teva vinculació definitiva, entens? Vale. En el moment que facis el canvi, el salt, ¿vale? Vale. Sí? O sigui, això m'imagino que es pot interpretar, o sigui, que puc fer-ho per mitjà de la meva delegada que tinc en presidència, vaja, no? M'imagino. Bueno, en teoria. Els mitjans són lliures per tothom. Vale, vale. Tothom és lliure d'anar-se a un advocat, de contactar amb el servei jurídic del sindicat, del que estimi convenient. En el teu cas, el que t'estic dient és que tu sí que tens la porta oberta a reclamar una part, una de les parts, sí? Del dany moral. Vale? Ho farem. I fins Moltes i tot gràcies. tu també podries reclamar via responsabilitat patrimonial. Tu m'has provocat un dany i, per tant, tu, administració, m'has de compensar aquest dany d'alguna manera. I com que tens 17 anys, encara que tinguis... jo entenc que sí que amb 17 anys sí que aquí es dedueix que hi ha un abús de temporalitat i, per tant, hi ha una infracció punible. Vale? Perfecte. Això no vol dir que t'asseguri que el cobrament. El que vull dir és que se t'obre una porta per reclamar. I la incertesa de saber com anirà la cosa. Però vaja, tens una sentència en la qual ens podem recolzar que permet disparar a l'administració. Vale? Perfecte, moltíssimes gràcies. Gràcies, Víctor. A tu. ¿Algú més? L'última. Están preguntando, Víctor, por el chat, el cost que tendrá posar una denuncia. Aviam, chat. On està el chat? No, aquí? però jo pregunto. No, mira, al sindicat nosaltres tenim un protocol de servei jurídic on hi ha uns imports en funció del temps que portis afiliat, si és que estàs afiliat o no estàs afiliat, i té un cost pels afiliats que és relativament baix, pels no afiliats és una miqueta més alt. Ara de memòria us enganyaria, però no recordo ben bé les quantitats, però es pot fer la consulta, ja us ho diré, al correu del sindicat i us donem resposta amb els imports en funció de si existeix o no afiliació i del temps d'afiliació. Vale? I amb independència de si esteu afiliats o si no, o si interposeu la reclamació, sí que és bo que si hi ha un canvi, un cessament, si hi ha, com ell, que passarà a ser funcionari en breu o el que sigui, que s'agafi aquell moment per reclamar en via administrativa, perquè així no perdeu el tren d'una futura demanda o d'una futura indemnització. D'acord? Sí, una pregunta. Gràcies per tota la informació. Podríeu enviar un model de reclamació administrativa? Clar, hi ha moltes situacions, laboral que interí, funcionari que ha incorregut en abús, l'altre que ha passat clar, és l'ideal, l'ideal és veure l'expedient, parlar amb la persona i preparar la reclamació. Clar, un model que s'adapti a totes les situacions és complicat, perquè hi ha moltes casuístiques. Aquí, en un moment, hem vist 6 casuístiques diferents. És per flipar, perquè l'administració, ja sabeu, primer contracta com li rota. I després les situacions a les que ens hem vist sotmeses o sotmesos són tan diferents i, per tant, es pot fer un model de reclamació? Sí. Ara, cada model s'haurà d'adaptar a les circumstàncies concretes de cada sol·licitant.
perquè si no la podem liar, ens podem equivocar i pot ser fins i tot ineficaç a l'objecte de la pròpia reclamació. Per tant, no és recomanable. Es pot fer? Sí. No és recomanable. Vale, gràcies. Sí. Algú més? L'última? Pues, si us sembla bé, si no hi ha més consultes, donem per acabar la sessió. Molt agraït per la vostra assistència i espero que haguem resolt les vostres neguits, circumstàncies, consultes i que pugueu tenir en un futur una relació estable amb l'administració i, si més no, una indemnització adequada a les circumstàncies. I res, gràcies per escoltar-nos. Gràcies. Gràcies, Víctor. Gràcies. Bona tarda. Adéu. Bona Gràcies. tarda. Moltes gràcies. Hola, buenas tardes. ¿Que puedo hablar con Leire o no sé con quién hablé antes para un tema? Sí, vale. Valentina, del ICD, Instituto Català de las Donas. Ah, con Wendy, vale, perfecto. Mira, sí, nos ha llegado el informe
está bien, el formato está bien así, incluye toda la documentación que tiene que incluir. Lo único es que el compte justificativo, la relación de clasificada de despesas, no corresponde a la que habéis enviado aparte, ¿sabes? Entonces yo creo que, obviamente también, yo creo que la que está incluida en el informe, la cantidad tampoco corresponde a lo que dice el informe, ¿sabes? Porque aquí en el informe habla de un total de 24.212,73 y el compte justificativo incluso incluido en el informe es de 25.000. O sea, se tendría que corregir esta cantidad. Sí, o sea que corresponde lo que pone en el informe